mirar, olorar i assaborir. Són les principals formes per identificar certs trets de qualsevol producte, però avui a la Cambra de Comerç de Reus s'ha centrat en l'avellana. Conèixer que és fruit sec típic del territori serveix per innovar sobre els seus usos i a la vegada posar-lo en valor. És per això que aquesta es forma part del programa de Temps d'Avellana, un certamen que celebra la seva segona edició a Reus, la Ceba de Camp i com a novetat d'enguany també Girona. Aquest any per primera vegada s'ha incorporat també Girona. Són una petita productora però important per nosaltres, el qual ja convertim un fenomen local en un fenomen nacional. Anem a veure si de l'avellana tot el que se'n fa i el que se'n podria fer amb més coses encara per donar-li més mercat, per donar-li més consum i per tant fer augmentar més els preus. Trobar nous mercats per a aquests productes és un dels objectius que el territori necessita per millorar la situació de baixos preus en la que es troba el sector de l'avellana. Entendre millor aquest producte i fer-ne apologia pot servir per trobar solucions. És un cultiu molt local, amb una marca italiana molt posada a dins del consum i sobretot amb un altre model que és el turc, on tenen grans produccions, costos d'obra molt barats, costos de recol·lecció molt econòmics, i això es fa un factor de competició de preu difícil. I per tant, aquí podem fer dues coses, queixar-nos o lluitar, i per lluitar estem buscant mercats. Temps d'Avellana ofereix un programa amb propostes variades fins al proper 24 d'octubre, com la Fira de l'Avellana de Brunyola, diversos tastos d'aquest fruit sec o tallers infantils als mercats de Reus.